Call de la mà, cansada melangia, incert destí que assenyalen les ratlles, embosta humil que els ametllons omplien quan de petits fugíem de l'escola. Vent de carmí que empeny les nostres ombres cap a un futur de sal i de promeses. S'han aturat les busques del rellotge i vacil·lem en un desert de signes. Calda d'estiu, emparra a la solana. Un bleïdor silenci ens arraïma en un racó de dubtes que gemeguen. Som com arrels que no tenen sortida a l'empedrat del pati de l'angoixa. A contrallum la cara se'ns esborra i interroguem les nostres mans benignes. Anem pel món com pelegrins que ignoren si trobaran un escó de rialles o un soc amarg en un camí de gebre. Però guardem en un sac d'arpillera el bot del vi que ens menarà a la dansa. Resta el caliu de les hores perdudes, la llar de foc amb clemàstecs negríssims, amb molls fumats pel record de la brasa. Endevinem que la vida és un cercle que uneix l'ahí de les mortes joguines al fosc demà de les tardes de boira. Tots compartim la mateixa rotllana i l'aixopluc de l'amor fa possible que soni bé una guitarra polsosa i que intentem, amb cançons sense lletra, dir tot allò que fins ara callàvem.